Hola, buenas, soy el gran maestro Bardoncho y voy a comentar la tercera ronda del match. No sé si la voy a seguir en directo, pero va a ser fuerza más emocional que las anteriores dos y ahora la intentaré con una mica donar una vista genérica. Al principio va a ser una. Bueno, ya me esperaba de encarar quién que faría la. Sin sacar problema, entraría al muro de Berlín, bien preparado, ya que. Era la opción segura per al Kariaki. Si contra E4 o amb E4 es preparava molt bé el mur de Berlín, ja tenia bastant cobert. I amb blanques i amb negres li servia, llavors. Era una bona elecció. Llavors, en calce ni entra, no vol entrar aquests. Bueno, també es pot jugar així, bueno, és un altre estil de joc. C3 i el blanc vol anar cap aquí, el negre segons com va cap aquí. Bueno, és un joc més tranquil. Jo trobo que en Carlsen tenia una idea i la va provar i quasi li surt bé. Escaig per E4. Aquí la principal és D4, cavall D6. Perdona. Ah, sorprèn, te pren, te pren, cavall F5. Te pren, te pren. I bueno, com molt sabeu, o si no ho sabeu, aquest final és l'etern debat. Està bé el blanc, està bé el negre, és suficient per apretar amb blanques. Té el negre opcions. Bueno, mil preguntes. En Magnus suposo que ha preferit jugar al voltant del mur de Berlín i evitar-lo. Llavors, jugo aquesta línia, que és interessant, no? El negre encara té alguns problemes, però... Llavors, cavall D6, important. Crec que si cavall F6 hi ha alguns problemes a l'hora de desenvolupar. Cavall D6 amenaçarà el fil i ajuda a acabar el desenvolupament al negre. Llavors cavall per E5. Aquí no fem cavall per E5 perquè ens fan una mica de mal. Llavors alfil E7. Alfil F1. Ja que hem fet torre 1, l'alfil aquí està molt millor perquè volem fer D4. Cavall pren, torre pren, enroc, D4, alfil F6. Aquesta és la línia més o menys popular. I aquí el que s'havia jugat últimament era cavall aquí, aquí, D5. I és poca aquesta cosa, el blanc què vol fer? Vol fer el fil aquí, portar el cavall, portar la dama, potser doble torres, eventualment. És poqueta cosa. Tens la columna oberta, però el negre s'ha ben posat. A veure, les peces estan una mica estranyes per part del negre, no? El fil i el cavall apuntant a un punt on no s'hi pot aplicar més pressió. Potser el fil D6 i el cavall F6 estarien millor, no? Portant aquest alfil aquí. Clar, no és òptima la situació de les... Espera, fem amb altres colors. Així serà més fàcil d'entendre. Llavors, no és fàcil per les negres encara, perquè, com dic, no acaba de tenir coordinació, però l'estructura tan sòlida et dona molt de marge, no? Llavors, el blanc... Hi havia poca cosa. I aquí vull intentar una jugada que... Torre 2, que, bueno... Va deixar tothom sorprès, la veritat, perquè com esperes que ficar la torre davant de l'alfil sigui més efectiu que fer torre 1, no? Les suposicions eren que de cara a la cavall F5 la torre 2 tindria un propòsit, però tampoc sembla que el cavall F5 fos especialment dolenta o així. I ara que a més la virtut de la torre 2 va ser la virtut psicològica, és a dir, ja no estàs a la teva zona de confort, encara hi ha aquí. Clar, si fas una jugada específica, llavors, com ho diríem? Si fas un canvi molt petit en una posició, sempre hi ha una mica de reticència a fer la principal, no? Llavors potser buscava alguna idea amb torre de dos, però tampoc sembla que aquí el negre estigui amb cap problema, no? La torre de dos et permet, segons com, fer de meu i disputar la columna. Després, també, una altra virtut és que, clar, si fas C4 o C3, ja podràs treure l'alfil, ja que aquest peu està defensat. Jo crec que més que concreta, coses concretes, no estem davant d'una jugada que és torre 2 és millor que torre 1, sinó que és més posar-li amb dubtes a en Kariakin, no? En Kariakin estaria molt ben preparat, no? Llavors, dir-li, ostres, i si cavall F5 no és tan bon aquí? I si... Clar, aquí en Kariakin va fer B6, que sembla l'alternativa interessant. I qui va fer torre 1 en Carlsen? Molta gent, fins i tot he vist que deien que era com
joc psicològic pur, que no tenia cap idea, però a mi em sembla molt interessant, ja que què ha aconseguit amb Torre 2? Que no faci call F5 i D5, a la qual segurament encara aquí ja tindria mirat fins les taules. I a sobre, aquí, després de Torre 1, clar, B6, la idea principal era fer alfil A6, i canviar un parell d'alfils i treure una mica la pressió clar, el negre té problemes per desenvolupar aquest alfil si el pot canviar gratuïtament per aquí. Llavors, després de Torre 1, clar, encara hi ha qui es troba que el seu pla habitual ja no és tan efectiu, ja que aquesta casella es notarà. Aquest peó de C6 està dèbil i ja no és el mateix, de veritat, no. Ja no fa tanta gana, no? Ja... Clar, el defecte que tenia amb les peces, el negre, us havia compensat perquè tenia una estructura molt sòlida. I si ara té... Són matisos. A veure, tècnicament deu estar molt propera a igualtat, igualment, saps? Però és ja el fet psicològic, no? Que ja hagis de cedir tan aviat una petita concessió, no? Jo crec que en Carlsen va escollir bé aquesta preparació, no? En aquest sentit, però... Però com veurem, tampoc és tan cosa, no? Aquí va fer torre 1, torre 8. Aquí alfil F4, tot molt normal. Aquí havia de vigilar el negre. Per exemple, jugades com call F5, existia aquest truquet, ja que la vuitena és dèbil, no? Fins i tot torre prendre m'aprèn i clar, aquí per exemple, pràcticament única, el fet torre per 1. No pot retirar el cavall enlloc, no? Però alfil per C7. Cavall E4, suposo que... O alfil D3, o F3... No, bueno, no sembla la jugada, no? Llavors aquí va fer torre per, dama per... I aquí una jugada que semblava... A mi no em semblava tan estranya, no la van fer... Era cavall E8. No era una jugada especialment difícil, considero. Per què? A veure, objectivament la gent diu... Hòstia, cavall E8. Portar el cavall aquí, que només pot tornar al mateix lloc... Però és que és una idea típica d'aquesta variant. Un altre pla és jugar amb cavall E8, C6, D5, alfil D6, en comptes d'haver fet alfil F6. I tenint en compte això, a veure, cavall E8 no em sembla tan estranya. Què vol fer el negre? Vol fer D6, alfil D7, en tot cas G6, cavall G7, el cavall pot anar per F5... O... Clar, el problema de cavall E8 és que és com assumir ja una lleugereta per part del blanc. Llavors, suposo que volia en Cariaguin com a mínim, diu, si he d'assumir una lleugereta per part de blanc, com a mínim canvio dames i em trec una mica de pressió. I això trobo que ho va fer bé. Llavors, cavall C3... Clar, aquí teníem... Aquesta era l'alternativa, però... Aquí pot semblar que de cop té aquesta, però després del sorprèn... Dama F8, cavall D2... Bueno, tenim dues peces per torre i molt bona posició, no? Llavors... Clar, dama E7 és l'única, si no vols fer... Dama F8 també, però pel mateix preu dama E7 sembla millor. Ja que... Com a mínim intentem canviar alguna peça. Cavall C3... Alternatives, hi havia... Buscar cavall A3... Canviar primer... Jo trobo que està bé cavall C3 directe. Perquè... El negre no pot... Ui, perdó. El negre no pot canviar D4. Un munt pot menjar D4 amb la seva caia D5. Però clar, alfil B7... Ara potser sí que amenacem dama pren i alfil per D4. Llavors, dama pren... I aquí... tothom veu, no?, que el blanc està millor. Molt poc, però està millor, no? El cavall D6 és estúpid i l'harmonia de les peces blanques és una mica millor. Però clar, és tan seca, hi ha tan poques ruptures... I l'estructura negra és tan flexible que, sincerament, jo crec que és més proper la igualtat que una altra cosa. Aquí va intentar A4. Suposo que, bueno, A4-A6 és beneficiós pel blanc en general. Llavors, bueno, va intentar intercanviar aquestes dues jugades. Tampoc ens estendrem molt aquí. G3. Aquí l'altra manera de jugar era torre 1. I... Ah, perdona. I aquí... Perdona, aquí també hi havia interessant jugar així, que alfil pren, alfil pren i cavall aquí. Però aquí crec que fins i tot el negre disposa d'alfil E7. I clar, després de cavall pren torre C8, menjaré C2 i en parell d'alfils no convé gaire obrir tant la posició. I llavors, clar, el blanc intenta A4, A6. A5 també és possible, però és...
És com va pensar tancar aquí aquest torneig? Per què arriscar, no? I us aquí una altra manera de jugar a torre 1, jugar al fil de 3, i no sé, per exemple, un pla era interessant era fer fil aquí i aquí, però bueno, el negre es desempallega una mica de les peces, no? Potser intenta això, però bueno, a veure, fem altres fletxes, per exemple, o intenta reciclar, bueno, recicla el cavall més aviat, no? Sí, bueno, és com el que hem dit, poqueta cosa. Vol fer G3, per què? Perquè em va agradar molt G3 també aquí. No, perquè vol fer el fil H3, simplement, no? I causa problemes aquí, i de cop torre E1, i ja no és tan fàcil desempallegar-se de totes les pressions, no? I llavors d'aquí, encara King està com mig obligat a fer una jugada bona. Però clar, aquesta jugada bona debilita la seva posició, no? Llavors, com la primera partida, que em va agradar en Carlsen, és que busca que el rival hagi de fer jugades agressives, hagi de com a mínim, defensar-se activament. Clar, aquí el problema de G3 és que ja l'alfil no té la retirada. Llavors G5, el problema principal de la posició del negre és aquest cavall. Si aquí el blanc ja perd, clar, per exemple, alfil E3, cavall F5 ja està molt bé el negre, no? Cavall D5 si cal, pressió D4, el cavall de cop està molt bé, no? D'esclava, no? Llavors, G5 va ser molt bona. Si no hagués fet G5, pogués patit una mica, no? El fil H3, de cop tens també tens la torre passiva, el cavall passiu. El que dèiem, i ojereta, però poqueta cosa. El fil pren, va optar en Carlsen. Una altra manera de jugar a torre 1, però crec que és una versió pitjor. Perquè, clar, un pla del Carlsen ara era, com que ha fet G5 i s'ha debilitat les blanques, feia ara guanyar les casilles blanques i amb el cavall apretar, no? Però clar, aquí, per exemple, el fil B4 ja firmaria les taules, no? Sembla que torre és una virtut, però després d'aquí, llavors per això va fer el sorprèn directe, alfa G2 i rei pren. I es va arribar a aquest final que, com tot, és poqueta cosa, però el negre s'ha de defensar activament, ha de fer F5. Llavors aquí, cavall D5, que intenta en Carlsen. Una casella bona és E3. Per què? Perquè volem reforçar les blanques, que és on tenim millors perspectives. Després podem fer C3, podem defensar aquest peó, de passada es tancarà la columna. Podem gestionar, el blanc podrà gestionar obrir o tancar la columna. I, bueno, crec que millor. El cavall a C3 està una mica anul·lat, després de A6 i F5, no? Rei aquí, cavall a 3, rei a F6, està molt normal. Cavall a C4, aquesta era una jugada una mica controvertida. Aquí, perquè clar, objectivament dius, amenaça cavall per D5, no? Però aquí, si el negre fa torre 8, cavall per D6, perdó. Aquest final, què pot fer el negre? Pot fer D5 i passar la torre per tercera, per exemple, i no es veu com, o sigui, passant la torre aquí, d'aquí, aquí, d'aquí, aquí, no es veu què farà el negre, el blanc, no? El negre està perfecte, està molt ben col·locat, no tinc ruptures. Els peons doblats fins i tot fan, ajuden, perquè permeten a la torre cobrir les dues columnes. Clar, aquí l'única idea era aquesta, suposo que per això torre 3, però la veritat és que el rei està molt a prop i no, i molt actiu. A veure, si hagués volgut ho hagués pogut intentar, però bueno, era una posició, no sé, encara que em volia com fer taula sense sortir de casa, no? I quasi li costa el punt, això, ja ho veureu. Bueno, per via, F8. Clar, i ara de cop, torre 1, aquí cavall E5 era una altra jugada, però bueno, torre 1 està molt bé. I ara de cop és el blanc que té una miqueta d'iniciativa, no? Perquè el negre ha fet dues jugades passives i clar, de cop has compromès la teva estructura. Ja no és la mateixa posició. Imagineu aquesta posició amb els peons aquí i aquí. Hòstia, ja estem firmant les taules, no? Però clar, ara de cop ja els té avançats, ja no es pot tirar enrere, no? I llavors aquí va fer F4, que és molt bona jugada. Perquè fixa't la debilitat en el color oposat de l'alfil. I llavors, segons com, què voldrem fer? Voldrem fer cavall E3 i amb aquesta torre voldrem, aquesta torre, voldrem anar aquí, per exemple, o aquí i pressionar el peó. No? I com, clar, aquí, per això, el blanc havia de tenir en compte on farà G4 o on menjarà. G4 té un do, és de doble fil, no? No obres la columna, però per altra banda, el peó d'F5, si cau, caurà tot l'imperi. Llavors és com una mica jugar-se una carta, no? Aquí el blanc pot intentar D5, per exemple.
Per què? Perquè sé que hi ha 3, potser D5 aquí. Després de C6, alfil D6 i intentar col·locar la torre aquí. Bueno, vigilar sobretot que, amb la descoberta aquesta, no? Que hi ha... Però bueno, a part d'això, que no, D5 evites que es consolidi i ja té l'estructura molt dèbil, la veritat, i la teva estructura és més sana, no? Per exemple, D5 se m'acudeix. Va optar per canviar i fer B5. Sembla molt raonable. Per què? Obtens contrajoc per la columna oberta. Aquesta columna no l'aprofitarà tant el blanc, sinó tu. I de passada treus el cavall d'una posició molesta, no? Perquè podia anar E5, controlava D6, podria anar E3... El cavall a C4 estava molt bé. Va a E3 i aquí C6. Aquí semblava més natural el fet de C6, per exemple. No sé, C6 vols evitar cavall D5, però... Aquí, per exemple, que, no sé, després d'aquest parell de jugades, no sembla que el blanc tingui un pla... No evident, però és que no sembla que tingui un pla que pugui fer mal al negre, no? El cavall D5 no és tan preocupant, no? Ara has ocupat l'única columna que preocupava i... No sé, trobo que C6 va ser una petita imprecisió. Després de rei aquí, torre A8... Clar, en Kariakin ara vol fer la defensa activa, no? Podria haver-la fet amb torre A8 abans. Ara fa... És per això que aquí en Kariakin va començar a dubtar una mica amb... Bueno, no va ser tan, ho diríem, fidel a la seva manera de jugar la partida. Torre G1... I aquí torre A2 també és una... Una petita jugada, una jugada una mica fluixa. Aquí, per exemple, hi havia idees curioses. No sé com era exactament. Per exemple, si volia intentar fer el D6, crec que era aquí, no? Que hi havia una idea molt interessant, que era aquí jugar torre 8. Clar, sembla que torre G5 està guanyant, però després d'H6, torre pren, rei G6, i aquí està capturat. La torre no pot moure, si us fixeu. Mireu que sí, perquè sí, no pot moure. I després vindrà torre per E3, perdent una peça. Llavors, clar, tenint en compte aquest truquet, potser, clar, ara de cop, torre aquí és perillosa per part del negre, no? Clar, la defensa dinàmica és el risc que té, que tot et sembla molt dinàmic, però és difícil veure molt lluny, no? Llavors, després de torre A8, bueno, però aquí torre A2, B3, aquí ja... Cada cop és més complicada la posició d'en Kariakin. Perquè les amenaces del blanc són molt més simples, no? Aquí, per exemple, jugades com torre G8 i comença a amenaçar per darrere. I el negre de cop té un alfil dolentíssim, té la torre descol·locada. Clar, potser dinàmicament no està tan malament el que diem, però a la pràctica no és tan evident, no? Per com havia anat desenvolupant el joc. Aquí va optar per C5. Aquí és una opció una mica crítica, però bueno, és interessant, de fet. A D5 suposo que volia intentar C4. I quina és la idea? Activar aquesta torre, de cop peu pren... Si torre G5... De fet, peu pren... Torre pren, posa i rei G7... I aquí crec que el negre deu tenir prou compensació, no? Aquest alfil conjuga molt bé amb aquesta estructura, no? I bueno, de fet, el negre no crec que ni que estigui pitjor aquí. Llavors... Clar, i aquí fins i tot si peu pren... Ui, perdona. Si peu pren, hi havia idees amb torre A3. I clar, aquí peu pren fins i tot torre per E3, no? Com podeu veure. Clar, havia de vigilar aquí el blanc. I va optar per una línia molt interessant, que és torre G8. La veritat és que és fascinant la de truquets que hi ha aquí. Si rei i F7, que és com va anar la partida, torre G2. Quina és la idea? Poder alliberar el cavall. Sé que estic anant una mica de pressa, però és que va donar tant de si la partida que... Preneu-vos un calma si voleu, o no, perquè... Si no el vídeo es faria molt llarg. Llavors, després de torre G2... Clar, rei F6, segurament era la idea d'en Kariakin, no? Si peu pren, fil pren, no? I... Una estructura estranya, però bueno, dinàmicament estic bé. Però aquí hi ha aquesta magnífica jugada, que és cavall per F5. I resulta que aquest alfil està amb problemes a través de la diagonal. I clar, i a sobre defensaré molt peor, de C2. Clar, suposo que al veure això ja de cop es va començar a posar nerviós i més blanc del que és. Llavors, després de P per D4, cavall pren, clar, el P de D4 caurà. I en comptes de donar-lo més endavant, no? Fer alfil C5, intentar, no sé,
Aquí hay alguna idea interesante. Yo no... ¿No? ¿Qué vol intentar aquí? Vol fer C3, no? Si rei pren, de cop estem coronant el negre. O sigui, fins i tot hauria de vigilar el blanc. Aquí no sé... A la partida em va semblar que aquesta idea funcionava, que era torre escac i peó pren. Per què? Perquè el cavall està atacat, però també està atacat el peó. Ai, l'alfil, perdoneu. No sé, potser no és suficient per guanyar això també. Perquè clar, de cop els peons del blanc són molt dèbils. Rei pren, torre per actors... Bé... Potser és més complicat el que sembla, no? Però aquí, igualment, per exemple, rei d3 i el negre té un patiment de posició, no? Llavors encara hi ha qui em va preferir donar el peó, desestabilitzar l'estructura del blanc i seguir atacant. Torre 1, sembla més normal torre 3, però és molt similar, la veritat. Què vol fer el blanc? Vol fer cavall d4, vol aprofitar i portar la torre per la cinquena, no? On podrà atacar el flanc de dama, el flanc de rei i podrà fer escacs, també. Llavors, cavall d4, b4, torre g5. Ui, perdoneu. Clar, aquí... Quina altra alternativa tenia el blanc? El blanc podia haver fet a b4, rei e4. Però aquí... No li devia agradar del tot. Potser podíem buscar simplement escacs per darrere, no? Si rei aquí, torre aquí... La torre està molt activa, no? I ens pot anar molestant, no? Podem anar provant de... Clar, si me'n vaig massa cap aquí, de cop ataco cap aquí... I l'alfil d'F8 fa molt bona funció, no? Llavors, per això prefereix mirar la torre primer. Una idea interessant. Llavors, aquí... Torre G5. A més, evita el fil C5. Torre B1. Sí, la idea principal era... En comptes de fer torre 3 directa... Poder cobrir per darrere, no? Jaque... I torre B5. Molt interessant aquest ordre. Per què? El negre que està amenaçant? Està amenaçant el fil G7, no? I el problema és que... el blanc no tindrà... Li faltarà una mica de coordinació. Hi havia una petita diferència. Si el negre, si el blanc portava la torre per l'altre costat, era que segons com, per exemple, a l'hora de portar-la a C4 i el rei a E4, clar, el blanc sembla que es podrà menjar aquest, podrà menjar aquest. No? I llavors tindrà un peó de més, o sigui, si estem parlant del fil G7, a la torre C4 i el rei E4, no? Alfil pren, torre per B3, però després de torre per D7 sembla que el negre està patint, no? Perquè tinc, exerceixo un peó de més i tinc molta iniciativa de rei. Però hi havia una jugada interessant que era entregar el peó primer, fer D5 escac i llavors el rei quedava una mica descol·locat i no semblava suficient. En canvi, amb la torre per aquí, evites aquest D5. És una petita subtilesa, però... Però en Carlsen el que vol aquí és, després d'aquest escac i torre aquí, suposo que és que alfil G7, cavall F5, amenaçaré l'alfil, no? Aquí, per exemple, si alfil G7, crec que podem fer cavall F5 primer. Com a mínim, dic. Llavors, aquí... Potser n'hi faria falta, de fet, fer aquest escac, eh? Aquest cavall F5, vull dir. Una altra manera... Què seria? Ah, no, clar, si fes cac aquí, perdó, i ara torre pren... Seria una manera curiosa de pensar-ho, però clar, el problema és per què ha fet aquest escac primer, no? O sigui, de fet té el mateix, no? Si va torre aquí directe... No sé, suposo que algun altre petit detall se m'escapa ara mateix. Si el trobeu, ja me'l dieu. Llavors, torre B5. Torre F1. Aquí podria posar la màquina i dir aquesta no és fina, però aquí, com podeu apreciar, el negre té moltíssimes jugades, no? Pot amenaçar tots els peons que vulgui i el blanc sembla que té el control, no? Perquè sempre el cavall salta més, el rei està molt ben posat, la torre molt activa... Torre F1 sembla una jugada normal per intentar alguna cosa. Escac, escac, si puja massa el rei, torre D1, sembla molt raonable, no? Llavors, ara el blanc li planteja un problema i aquí fa escac un altre cop. I aquí torna aquí. Si ens hi fixem, de fet no hauria canviat res aquí. Si hagués fet torre, si no hagués fet, ui, perdona, si no hagués fet aquest escac, no? Hagués fet torre aquí.
I aquí hagués anat torre D1, aquí, escac, aquí, si fixaves la mateixa posició. Per això deia que, bueno, sí, és una mica subtil, però potser, segons com, no influeix en res, no? Llavors, seguim amb el principal, escac, aquí. I aquí, torre D5. Què vol fer? Vol menjar D7? I a canvi del peó de D3. No? Torre per D7. I torre D5. Aquí el problema que té el blanc és que després de torre H3, el peó d'H2 no és fàcil de defensar. Llavors, per això, aquí, a torre per D5, hi havia una jugada que s'havia acudit que era en plan dir, clar, el peó d'H2 no és que sigui més important. El que és més important és que aquesta torre estarà més passiva. Llavors, torre H3, no? Si d'una altra manera em menjaré D7. No? Si, per exemple, torre aquí, que sembla que està amenaçant el peó, també després de torre pren defensa, no? Molt subtil la idea aquesta, que a torre H3, cavall F3, i canvia una mica el perfil de la posició. Ara de cop no m'he menjat el peó, però aquesta torre està molt més passiva, no? Només té torre H6 i el blanc té el control de la posició. A canvi d'un peó de D3, que amb prou feines feia res, el blanc ha obtingut bastant. Llavors aquí és... El blanc hagués tingut per apretar, de veritat. Ara que ho penso, crec recordar que aquí... No sé si era aquí... Diré que aquí el negre tenia... El blanc tenia aquesta. Que era una mica millor, ara que... Com us ho dic, amb la màquina crec que deia torre B8, o jo què sé, perquè vaig mirar en directe la partida, però jo us ho dic, no em sembla... Sí, en profunditat, sí, però per concepte genèric el problema d'aquesta posició, tant per blanques com per negres, era trobar una idea clara, no? Perquè tot és bastant abstracte, no? Tots els peons són molt dèbils, es poden donar molts finals que siguin taules, tot i tenir peons de més. Llavors, els dos jugadors han de vigilar en aquest sentit, no? Llavors, el problema de menjar-se el peó de D7, com ho veurem, després de torre H3, el negre té la iniciativa, no? Clar, el blanc encara pot fer torre escac, rei aquí i torre D2 i defensar el peó. Però ara de cop el negre està molt ben posat, no? B4 defensat, H3 defensat, la torre ataca els dos peons i el cavall està en una situació poc estable, no? I no sembla fàcil apretar. Aquí jo crec que deu ser igualtat aproximadament, no sé. Perquè el blanc no té prou iniciativa, no té xarxes de mat, l'alfil, per exemple, un petit detall és que si el cavall està en el color de la casella de l'alfil, a la següent jugada que faci, l'alfil podrà anul·lar-lo i controlar les seves caselles. Llavors, clar, no crea tant de perill, no? I si a sobre tens el rei en el color invers, no podrà fer escac. Llavors, partint d'això, les amenaces es redueixen bastant. És una mica complicat, però... Clar, el blanc necessita coses concretes i el negre en una jugada es menja B3 o H2. Fill G7, cavall C6, vol intentar pescar per aquí. S'ha de vigilar perquè de cop t'estan amenaçant cavall aquí i torre aquí, no? I per exemple, si el negre fes una jugada despistada, bueno, H5 de fet just salvaria, no? Però el que vull dir és que cavall E8, no sé, posem... Clar, és que casualment totes les jugades ho eviten, si us fixeu, perquè... Clar, jo el que volia dir és que cavall E8, si rei aquí ja tindríem entrada a la vuitena, no? I si rei aquí tindríem escac aquí, no? I llavors hi hauria un doble aquí. Però clar, just H6 ho evita, just H5 que també et permet fer rei G8. Bueno, la idea és que és perillosa. Llavors torre H5 molt bona. El problema que va patir en Carlsen és que si us hi fixeu, les últimes jugades d'en Kariakin han sigut bastant forçades. No tenia moltes alternatives. Llavors, això afavoreix el defensivament, no? Encara que n'ha perdut més avantatge, quan, o sigui, més, o sigui, ha anat cedint avantatge en Carlsen, quan la posició tenia més opcions per escollir, no? En canvi aquí, encara que juga molt bé. Torre aquí, clar, si cavall pren, aquí acabaria la partida ràpid, no? Torre E4, alfil aquí, i menjaré aquest peó i... El rei està molt bé bloquejant en... Casella contrària a l'alfil, ja que el peó queda bloquejat per l'alfil i molts finals de torre i cavall contra torre que són taules tots. Llavors, aquí fa escac, rei G6, cavall E6, H5 important, perquè està amenaçant la torre i de cop està amenaçant F5. H5 és important perquè el rei no ocupi aquesta casella tampoc. Llavors, rei F3,
torre escac, rei e4. Amenacem torre g2. Tot és bastant forçat. Llavors, alfil f6. Com de poc és que tingui altres jugades, no? Amenacem torre g2 i cavall per g5. Altres jugades serien el flac 6, així, però clar, de cop el rei està tirant cap endavant. Torre 3. Què vol fer? Vol evitar... Bueno, vol defensar el peó. I els finals jo crec que són favorables pel blanc. Després cavall aquí. O... no sé si cavall aquí. Cavall aquí és suficient? Sí, sembla que sí, no? Hi ha rei aquí, cavall a 4 i tenim cavall f2. O potser cavall d3. Clar, un altre tema és que moltes vegades, encara que em mengi el peó, tinc l'oposició. No sé. Però qui s'interessa aquí ja és un final que se la juga massa encara i aquí ni no pot calcular. Aquí és inhumà calcular fins al final. El blanc té massa jugades. Llavors, encara aquí no opta per fer h4, no? Aquest final sí que és més agradable, no? Estem amenaçant de corona, rei aquí i ara acaba el cavall i ja de fet potser guanya el negre fins i tot. Llavors, no pot... Aquí va fer h3. H3 va ser molt criticada. Per què? Perquè li dona la casella g3 al negre i... I de fet ja... El problema que patirà després és que els dos peons estan connectats, no? Llavors si la torre em menjo un, sacrifico l'alfil i em menjo l'altre... Serà més fàcil per mi. I aquí és el que dèiem. Objectivament tinc peó de més, però dinàmicament, que aquest cavall està molt bonic, però no pot... El blanc ho té difícil per controlar diverses... Per això era interessant fer escac primer, també... No, escac primer no, o f5 primer... Moltes idees a considerar, la veritat. Llavors, torre 1, cavall f8, què intentava? El blanc intenta reciclar una mica el cavall, la veritat, perquè f5 era una altra manera de jugar i buscar cavall aquí, però aquest final de torres... Qui sap, no? O sigui, encara hi ha qui té l'opció de buscar el final de torres i de quedar-se per així, més o menys, no? Llavors, clar, potser en Carlsen ho hauria d'haver intentat, però com veureu, en Carlsen encara ha tingut moltes opcions. Aquí vol reciclar el cavall cap a C4. Com a mínim tindrà un lloc estable i podrà moure les altres peces, no? Aquí fa escac, segons com ens feien torre D4, no? Aquí, per exemple, si cavall C4, torre aquí, rei aquí, i estem perdent el peó, no? Llavors, per això F5 primer... Cavall c4, torre aquí, rei aquí, f5. Una altra manera de jugar torre aquí. Però... I rei f4, torre aquí, torre aquí, torre aquí. I després de torre 6, la posició entra en un camp obscur, no? Aquí de cop estan fent cavall aquí, el doble... Bueno, el que diem, en Karjakin havia de decidir, no? I aquesta línia, sincerament, no sembla gens clar que el blanc. Que el negre aguanti. Llavors, va fer el fill G5, és una idea molt, molt senzilla, no? Si apartes la... Ui, perdoneu. Si apartes la torre E4, doncs et faré escac, no? I així va ser. Torre aquí, torre aquí... I aquí va fer un alfil E7 una mica inexplicable. Per què? Perquè li dona més flexibilitat al cavall, no? Aquí el fill F6 semblava molt més normal. Segons com estem amenaçant... Per exemple, aquí rei G8, interessant... I aquí, de fet, potser el blanc està en problemes, fins i tot, no? És que els dos peons cauen i el que dèiem aquí, per exemple, a les mides dels casos, no? Torre aquí, posa ja el fill de 8. Que aquest final, no sé si aquí concretament potser guanyes, però... Aquest final són taules. Llavors, clar, sembla molt bé que guanyis segons com l'alfil, però aquí el negre està superactiu per menjar-se els dos peons. I per donar l'alfil, llavors, té els tres requisits, no? Però aquí va fer el fil E7, que és una mica estranya, perquè ara li permet cavall escac, rei aquí, cavall escac, rei aquí. I aquí hi havia torre 3, que era una manera d'intentar seguir allargant, però en Carlsen va arriscar i va fer... Bueno, és la bona, però clar. Aquí torre 3 la idea simplement és canviar i fer cavall E3, no? I cavall G2. Però aquí després d'alfil C5... Hauria de veure torre 6. Sembla que guanya, també. Llavors, suposo que ho va trobar més fàcil dir... A veure, a torre 3 el negre té força opcions aquí. Potser alfil d6, alfil d5, potser fins i tot torre pren, pot considerar el final.
I va dir, bueno, si torre 6 veig que guanya, per què no la faig, no? Torre per H3, cavall E5, rei aquí. Clar, aquí de cop ens trobem que l'alfil ja l'hem de donar, no? El que hem dit abans. El problema d'H3 és que tens dos peons tocats, no? Llavors com ho farà? Torre pren, rei aquí, no? Avancem les tres peces. I aquí semblava que hi havia rei G4, no? Al principi. Perquè defenso el peó amb una sola torre, però just escac. Torre pren i torre pren. I ara de cop seguim amb la mateixa situació i ens menjarem el peó. Llavors no, no valgut la pena fer aquest rei G4. Cavall C6, rei pren. I aquí, objectivament, en Calcen guanyava. Però crec que era aquí, diria que sí, diria que sí. Però, clar, a la pràctica no és el mateix, no? Aquí crec que era... no sé, torre E1... I el blanc busca un pla... o torre E2... El pla que deia la màquina, evidentment, perquè calcular això és... Primer, has de tenir en compte que no pot menjar el peó. Perquè hi ha un doble, no? Però, clar, el problema és que si el doble et puc amenaçar la torre, podràs compensar-ho, llavors hem d'apartar la torre, no? Llavors, torre E2, la idea principal és que com quan vagi avançant aquest peó, hauré d'aconseguir d'alguna manera, crec que era un esquema així, no sé si era així o amb el cavall A4, en el qual el negre no pugui apartar la torre i amenaçar el peó alhora. I alhora, si us hi fixeu, per exemple, ignoreu la jugada, simplement us vull mostrar l'esquema. A veure, sé que el circuit no és el més òptim. O sigui, cavall, aquí, aquí. Aquest tipus de posició, si us fixeu, el negre no té cap manera d'anar a atacar aquest peó amb el rei. I tampoc té cap manera de quan hagi aconseguit, posar-hi, jo què sé, aquí, posem aquesta posició. Clar, no té cap manera d'apartar la torre atacant el peó i no té cap manera d'apartar la torre atacant el cavall. Llavors, clar, perdria el peó i aquest peó guanyaria. Però clar, això veure un pla ideal, no? No és gens fàcil. I aquí en Calcen fa cavall A5 que... Ah, perdó, aquí... Clar, aquí de fet rei pref A5 crec que era dolenta per torre C3, ara que no recordo. Perdoneu, però és que va passar tant aquesta partida que costa recordar-ho tots, la veritat. Perquè jo no... Bueno, no sé si ho sabeu, però jo no preparo els... Faig tot de memòria. Llavors, torre C3... El negre patia per defensar, perquè... Si bé arribes a defensar el peó, aquest cavall és molt poc estable aquí, i el rei està molt a prop. No? I estem fent torre aquí, aquest peó caurà... No és el mateix que l'altra posició on el cavall està en un joc més segur, no? Defensant el peó, un joc tan poc estable aquí. Llavors amb aquesta tenia opció de taules, va fer rei pref A5, cavall A5, ara sí, no? Sembla interessant també. Aquí torre U també era l'altra opció, però bueno. I aquí després de torre Q, aquí crec que era torre escac i aquí torre F2. Amb la idea que hem dit abans. I sí, i deu guanyar, però clar, és... En 5 minuts... Jo no culpo en Calcen de no veure aquesta jugada. El que sí culpo és que en Calcen aquí va fer torre B7. Ah, perdoneu. Aquí va fer torre B7. Que és la idea, menjar-se el peó. És que torre B7 són taules directament. Això és el que em va semblar... Li quedaven 8 minuts, crec. O 7 minuts. Llavors, aquí és per... Molt bé, porta 6, 2 i mitja. Però és l'estil d'en Calcen. L'estil de Calcen és poc a poc. I amb aquesta única oportunitat que li dones... et guanya la partida. Llavors, aquí el problema és que el negre amb jugades forçades fa taules. És el que... Clar, torre aquí... I aquí el gran detall és que, clar, si partes el cavall t'estan avançant aquest peó i no el pares. Llavors, o si el pares, el rei de cop és molt ràpid, no? Si intentes parar amb la torre. Llavors, i assumim que els finals de torre i cavall contra torre són taules, no? Sense peons. Llavors... Clar, el blanc ha de fer escac, si no perd el cavall. I el rei aquí, la gran sutilesa és que no pot menjar-se el peó per mat. Llavors, clar, ha de fer torre pren i després del rei aquí, el blanc té un problema, que el peó avança molt ràpid, el rei està a prop, i o salva el cavall o salva el peó. I aquí són taules. Llavors va fer cavall aquí, aquí, però és que aquí no té res més que fer taules, perquè si no el peó corona.
Va ser molt desafortunada aquesta partida. Jo crec que l'hauria d'haver guanyat... No sé... Tenia... Habitualment en Carlsen hagués guanyat aquesta partida. Suposo que la pressió extra i... El fet que aquesta partida té tres controls de temps. Crec que una jugada 40 i una jugada 60. Llavors les partides són molt més llargues. Habitualment els ritmes de joc són més curts. Llavors jo trobo que serà una partida molt interessant. El problema principal... és que... el nivell d'obertura s'ha evolucionat tant que sembla impossible que tinguem una obertura que diguis oh, joc obert pels dos i tal. Jo, com a molt, alguna espanyola o algun peà de dama, una índia de dama, que encara hi ha qui n'estarà sota control. Avui a la tarda jugaran amb blanques, amb Karjakin. Espero que intenti buscar una posició més dinàmica. A veure, perquè és més el seu estil. Encara sent és més un estil de jugar posicions tranquil·les i anar fent. Va apretar relativament poc en Karjakin en blanques, llavors... I de fet en Karjakin ha semblat que ha patit més. La primera no va semblar que patís tant, perquè va defensar-se molt bé, però aquesta, d'una posició pràcticament no hi havia res, en Carlsen li ha trobat de tot. Llavors, en Karjakin estarà amb el neguit de vigilar què escollir, no? No, ha sigut una partida interessant, ja dic, el problema, clar, amb l'obertura, com ho dic, amb l'obertura aquesta es limiten bastant, no? Va ser molt, molt interessant, però quasi crec que era la jugada 42, si mal no m'equivoco. Crec que era, sí, aquí ho havíem comentat, crec, aquí aquest torre aquí, deien que guanyava, i després, bueno, el que he mencionat allà, però... Us ho dic, no són jugades que evidentment guanyin, sinó que són jugades que amb la profunditat de la màquina i analitzant tranquil·lament una per una es poden veure, és fàcil. Però... En Carlsen va apretar increïblement aquesta posició com ningú s'esperava, ningú, pràcticament tothom ja donava les taules per fer. I bueno, està quedant un match interessant, a veure si trobem la primera victòria avui. Espero que hagi disfressat i se m'haurà quedat una mica llarg el vídeo, però com ja heu vist, aquesta partida hi ha hagut molt més. Espero que us hagi agradat i fins de proper.